candidats tots els regidors i regidores que encapçalen les respectives llistes. Segon, si algú d'ells obté la majoria dels vots dels regidors, és proclamat electe. La majoria absoluta. Si cap d'ells obté la majoria esmentada, és proclamat alcalde el regidor o regidora que encapçali la llista que hagi obtingut major nombre de vots populars en el corresponent municipi. En cas d'empat, es resoldrà per sorteig. El que a continuació farem és demanar els que encapçalen la llista si es presenten dels regidors que encapçalen les llistes. Per ordre alfabètic seria Sandra Ramon, presenta o no es presenta? Natàlia, si es presenta. Faig amb compromís del poble. Sent un gran honor. Seguidament procedirem a la votació. El candidat és Josep Jaume Solsona Valle. Ara aquí vots a favor, abstencions o vots en contra, vots a favor de Josep. D'acord. El vostre pronunciament, quin és en contra o abstenció? En contra. Doncs queda proclamat alcalde de l'Ajuntament de Puigverd de Lleida el senyor Josep Jaume Solsona Valle, i tot seguit haurà de prendre possessió també com a alcalde. Per tant, a partir d'ara el senyor Josep Solsona Valle pot posar la cadira d'alcalde. Ara procedim al jurament com a alcalde, jurament o promesa com a alcalde, fem el mateix que abans. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de Puigverd de Lleida amb lleialtat al rei, per respectar i per respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo per imperatiu legal i en compromís del mandat de l'1 d'octubre i amb el poble català. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Bé, doncs, benvolguts puigverdins, puigverdines, regidors, és un verdader honor, com he dit abans, poder continuar desenvolupant la tasca d'alcalde del nostre poble. I els motius són diversos. I no vull començar sense unes paraules d'agraïment. Primer, agrair al poble de Puigverd la confiança que ens heu fet a l'equip de Junts per Puigverd, que des d'aquí també tenim unes paraules d'agraïment als altres grups, com són Alternativa per Puigverd i en aquest cas Tots Fem Puigverd. Igualment al grup que s'hi va presentar del PP
tot i que hi hagi coses que a vegades a nivell municipal no les acabem d'entendre, són les que hi ha i hem de lidiar amb elles. El passat 28 de maig hi va haver unes eleccions municipals a Puigverd on ens van fer confiança i voldria manifestar el gran i elevat grau que hi va haver de civisme i respecte. Creiem que la política l'hem de cuidar entre totes i tots i aquell dia va ser la festa de la democràcia, però una festa no aiguada per aldarulls, ni per faltes de respecte, ni per odi, sinó una festa on tothom es va poder expressar democràticament i doncs aquí estem els presents per ser els vostres representants. Nosaltres no hem de posar ni la vara present, però està al despatx, que com a Ajuntament nosaltres el que hem de fer és ser una mica la veu del poble, ser també els vostres representants no només en campanya, sinó en el període de govern. Jo sempre li dic als meus companys, l'important no és guanyar o perdre unes eleccions, l'important és governar, perquè depèn de com governem, el poble anirà millor o pitjor. I per això nosaltres estem aquí. Dit això, havent parlat d'aquesta festa de la democràcia on el poble va parlar i ara ens toca parlar a nosaltres sent fidels al que vosaltres vau manifestar, poble de Puigverd, doncs unes paraules d'agraïment al poble, aquest poble que tant ens enamora, tant ens té cautivats i tant en què nosaltres hem de ser capaços que vosaltres des del lloc de veïns i veïnes col·laboreu activament en l'Ajuntament i amb el poble de Puigverd. Si nosaltres som capaços de fer això, el poble, en comptes de sumar, multiplicarà. I aquesta multiplicació es veurà reflexada en els més petits del poble, que avui alguns ens acompanyen, i en la gent gran, que també avui alguns ens acompanyen. Perquè l'únic motiu de ser aquí és fer política i fer política de veritat. Aquesta política que tant ens ompli. I dit això, no voldria continuar sense passar la paraula a l'altra persona que potencialment era candidata, ja que han excusat el representant dels socialistes, que avui per motius de salut ens ha manifestat m'ha manifestat personalment que no podia venir. Doncs en aquest cas, Sandra, passaria la paraula per si podies adreçar la paraula. Bon dia a tothom i gràcies a tots els assistents per estar aquí, en un dia tan important pel poble. Toca felicitar al senyor Josep Solsona Batlle, que ha estat escollit l'alcalde de Puigverd, i també als regidors que han sortit electes. També volem agrair i recordar els regidors sortits del nostre grup, que són el Jordi Andrés i la Noelia Bairerdú, per la seva tasca realitzada durant aquests 4 anys. Excuso també als companys del meu grup que per circumstàncies diverses avui no ens poden acompanyar. I evidentment a l'Ester, el nostre agraïment sincer perquè és la persona que facilita tota mena de tràmits. Bé, des del nostre grup, Tots Fem Puigverd, tenim posada la mirada cap al futur, amb les 2 regidores que ens acompanyen avui aquí, la Gemma Reñé i l'Èlia Pellicer. I també el suport del grup de treball de la resta de persones que vetllarem tots per un futur millor. Així també ens ho han encomanat els 241 veïns i veïnes que ens han fet confiança i als quals agraïm la seva mirada oberta cap a una mena de fer diferent, que aporta frescor, unió i feminisme. Els temps canvien i nosaltres també canviem amb el temps. I la política d'aquest Ajuntament ha de ser útil i ha de servir per resoldre els problemes diaris del veïnat, sense favors, sense convenis inventats i sent tots igual davant de qualsevol circumstància. Perquè hi hagi govern, hem d'existir com a oposició per controlar, que no vol dir atacar.
proposar solucions a la vida del poble. Ens espera un temps de treball dur, però a la vegada un temps per construir amb tot el veïnat. Posar-se d'acord és possible quan les persones amb les quals participes en una negociació tenen tarannà obert i voluntat d'escolta activa. I també són capaces de superar diferències i reconèixer els errors. Esperem, doncs, que aquest sigui l'interès en aquesta legislatura, que predomini i que les diferències es vegin superades per les expectatives d'anar millor. I acabo amb la frase d'un autor anònim que diu així: tenir problemes és inevitable, però ser derrotats per ells és opcional. Com a oposició farem que cap problema es derroti i seguirem units per lluitar allò que estimem, que és Puigverd i la seva gent. Moltes gràcies. Gràcies, Sandra. Bé, doncs, abans havíem començat una mica la introducció i m'adono que ara fent el discurs com a alcalde m'apareix com una cadira. Abans havia parlat del poble, que és el verdader protagonista, que a vegades els polítics ens pensem o ens podríem pensar que som els protagonistes, però si ens ho pensem, al cap de 4 anys et fiquen a lloc. Llavors, jo sempre els demano als regidors, a tots, que fem un esforç perquè els verdaders protagonistes sigui el poble. Perquè, si no, després, d'aquí 4 anys, demanarem tots el vot i semblarà una mica com un acudit. I això ja ha passat moltes vegades, i passa i passarà. Però intentem no caure en els errors dels altres, tot i que les persones som l'únic animal que entrepuja 2 vegades a la mateixa pedra. Esperem que aquesta dita catalana no es produeixi. La segona pota de la cadira la formen, en el meu punt de vista, els regidors i regidores. Els regidors i regidores, havent parlat del poble, són la seva veu, són la seva expressió, són el seu vot. Perquè sense elles i ells, l'Ajuntament no podria prendre acords, no podria aprovar les mocions supervisades per secretaria o els pressupostos també analitzats per intervenció. O no podria mirar de com proposar o manar les tasques a la brigada municipal o al personal de neteja o quines línies són les elementals perquè a la llar d'infants es treballi de la forma que a nosaltres ens agradaria que això reflexés al nostre poble, etcètera, com al personal de la biblioteca, com a totes les persones que formen la nostra plantilla de treball, que han de ser el reflex d'allí on nosaltres ens volem identificar com a poble. Perquè la brigada, el personal de secretaria, tots els treballadors de l'Ajuntament som un equip. I nosaltres també hi formem part d'aquest equip, els regidors i regidores. Per tant, nosaltres també hem de predicar amb l'exemple. I si nosaltres fem alguna cosa que creieu que no està bé, ens l'heu de dir. I si nosaltres veiem alguna cosa que ells no fan bé, nosaltres també ho direm. Però si hi ha alguna cosa que algun veí o veïna també no fa bé, doncs no us sàpigui greu que us vinguem a trobar, que en parlem, de forma el màxim assertiva possible, perquè a vegades algú aparca a la vorera o fa coses que es poden millorar i potser molesten a l'altre, perquè la llibertat, que tots ens fiquem en boca, comença i acaba on comença la de l'altre. Llavors, aquest és el principi que hauria de vetllar, aquest principi de bona voluntat a Puigverd de Lleida sempre, no només aquests 4 anys que ara comencen, fins al 2027, sinó sempre ens hem d'intentar ajudar i no fer als altres el que no ens agradaria que ens fessin a nosaltres.
fer una menció especial als regidors sortints, al Jordi i la Noèlia. La Noèlia la veig aquí, present. Hem tingut moments diversos, han hagut mocions i punts que s'aproven de forma unànime i n'hi ha altres que s'aproven amb els vots a favor d'un i amb els vots en contra o abstencions dels altres. Donar-vos les gràcies per aquest compromís amb el poble de Puigverd, que avui finalitza, però que continua existint perquè el contacte hi continuarà essent. També val a dir que tant la Gemma com la Sandra continuen formant part d'aquest Ajuntament i a més el company d'Alternativa del Partit dels Socialistes, el Josep Maria, que també formava part de l'últim mandat i que, si no hi ha res de nou, hi continuarà sent. Deixeu-me dir de forma especial a la Laia, al Felip i a la Glòria. Hem estat 4 anys caminant, ara surt el tema dels 9 mesos, semblava un embaràs que va donar fruit, i això és un motiu de satisfacció, diria un de honda satisfacció, però aquests 4 anys que acaben no han estat fàcils. Hem estat 3 anys i escacs a l'oposició i hem après molt d'aquesta oposició. Hem après molt que nosaltres no hem de fer les coses com se'ns han fet. I podeu pujar de peus, que nosaltres us tractarem bé, farem bé les coses i si teniu qualsevol idea, qualsevol proposta, aquí agafo el compromís davant dels meus companys que així ho farem. I si ens hem de discutir entre nosaltres, ens discutirem entre nosaltres, però sempre ficant Puigverd al centre. La Laia i la Glòria, per motius personals, avui no estan aquí, però em voldria destacar alguna faceta d'elles, com són la de la Laia, la seva lleialtat. La Laia té uns valors molt importants que a vegades no ho semblen. És una persona força humil, passa desapercebuda, però és molt lleal i és molt perseverant. I des d'aquí, voldria que es tingués en compte i tot l'agraïment que crec que des de la meva part, cap al poble, passant pel poble de Puigverd, li fem arribar avui i que potser se n'enterarà o no, però nosaltres crec que hi hem de pensar en ella. També estan 9 mesos de tinent alcaldessa i això també ens ajuda cada dia a anar lluitant per aquesta igualtat. Aquesta igualtat que veiem en aquesta taula, també veiem que està formada per persones diferents i que és un orgull d'aquest progrés social i d'aquesta manera d'evolucionar, perquè és una evolució, no és una involució. De la Glòria, jo diria que el treball i el seu compromís la defineixen perfectament. És una persona molt treballadora, és una persona que si et diu que sí, és que sí, i això en política és d'agrair. És d'agrair perquè costa trobar gent i segurament vosaltres em donareu fe que quan estàs governant el difícil és poder desenvolupar totes les coses que tens en el teu llibret, que jo el tinc al despatx, que és el nostre full de ruta d'aquests 4 anys que vam consensuar abans de presentar-nos a les eleccions, us el van facilitar les vostres cases i ara ha de ser el timó que ens ha de marcar la direcció d'aquest poble. Sempre podem arribar a acords i sempre podem fer cas al poble si hi ha algunes coses que cal modificar. Del Felip. El Felip és un tresor. El Felip és un tresor, però jo diria que és un tresor, és un diamant
Clàudia, és un diamant però una mica en brut. És una perla que està dins del seu embolcall i quan surt a tots ens dona tanta llum que ens encega, però que a vegades doncs es tanca i que li dona aquest valor encara més gran. Gràcies, Felip, pel teu compromís amb Puigverd i per Esperem que tots i totes els que ara hem anomenat continuïn treballant i ajudant i col·laborant pel nostre poble, perquè això no va d'etapes, sinó va de poble. Hi ha gent que ha estat a l'Ajuntament i agraïm també exregidors que a vegades vas a parlar amb ells o exalcaldes, que jo he tingut la sort de poder compartir amb ells dubtes, coses que tens en projecte i t'ajuden i et donen el seu parer, o t'ajuden a gent a sucar pa amb tomata de forma desinteressada. Llavors la nostra feina està en com agrair aquesta dedicació cap al nostre poble. Arribant a la tercera pota de la cadira hi trobo la família. La família que no només vol dir la gent de casa, sinó vol dir la gent del poble, sí, i la gent de casa. La família del poble vol dir que des del més petit fins al més gran doncs ens hem de sentir com germans, o com tiets, o com padrins. I si aconseguim sentir-nos com una família, el poble anirà millor. I ho dic amb aquesta pau, amb aquesta solemnitat, que això és. Perquè hi poden haver les eleccions, que cada 4 anys hi són, i crec que hi seran, si no hi ha canvis. Però un cop passen aquestes eleccions, doncs és hora de treballar. I si podem fer-ho plegats, sempre millor. I la família, doncs la família és el nostre motor, és la nostra gasolina, no? Veient a la Gemma, mirant-la als ulls, doncs donar-vos les gràcies, Joan i Clàudia, com a totes les famílies dels regidors que hem estat i estem aquí, els que estan sentats en aquesta taula segur que la veuran a partir d'ara menys, sí, o diferent, perquè hi tindrem dedicació. Això sí que us puc garantir que hi tindrem dedicació i mirarem de deixar-nos la pell com hem fet fins ara, perquè vosaltres gaudiu d'un poble millor i d'un poble que tingui uns millors recursos, que tingui un millor dia a dia i que tots i totes ens sentim cada dia més orgulloses i més orgullosos. I ja per anar acabant, doncs dir que nosaltres hem plantejat aquesta setmana unes reunions que avui ja se'n respon per una de les parts. Ens hem reunit tant amb les 3 regidores del grup d'Esquerra i també ens hem reunit amb el regidor que avui està absent d'Alternativa del grup del PSC per intentar formar el que és la nostra, per ara sembla que sigui una fal·làcia. Si nosaltres els vam fer una reunió per estendre la mà, també en volem donar fe i creiem que és molt important que el poble de Puigverd en sigui coneixedor. Estenen la mà per treballar plegats, per formar un govern unitari i que, trista o no tristament, doncs avui se'n respon que les 3 companyes d'Esquerra formaran part de l'oposició i per tant el nostre castell de naipes se'ns ensorra, però hi haurà almenys 5 cartes que estaran fermes, buscant el millor per tots i totes, com també diuen que ho faran de l'altra part. Dit això, doncs, per últim, acabar el compromís de que nosaltres vetllarem perquè aquest Ajuntament brilli i desenvolupi el seu ADN, que aquest ADN, amb 5 paraules, ve a ser participació,
El nostre repte és que el poble participi cada mes en la gestió del dia a dia del mateix poble i de l'Ajuntament. Per tant, nosaltres, com vam dir en el nostre programa, formarem unes comissions de treball que s'hi poden apuntar tothom que sigui simpatitzant a un partit o a un altre, és igual, amb les ganes de sumar i treballar. Hi ha un ara regidor, que abans de ser regidor ja estava treballant i està molt il·lusionat, parlo del Cosme, de l'àrea, per exemple, de l'agricultura, que ja ha parlat amb gent, però que sapigueu que obertament això es farà amb bandos per intentar que tothom no tingui l'excusa de dir és que a mi no m'ho ha dit, no, és que això està obert a tothom, està obert a tothom. I l'interès ha de ser Puigverd, perquè quan l'interès és el partit o el grup o els meus amics, Puigverd hi perd, i Puigverd se'n sent debilitat i se'n sent deshonrat. Llavors, gràcies, Cosme, perquè sé que la feina que faràs no serà poca. I amb el mateix dic, doncs, amb l'Ares, no? Encara no hem estipulat un cartipàs, perquè estàvem esperant a veure si ho podíem fer entre totes i tots, però dit això, doncs, amb la possibilitat i voluntat de poder explicar que l'Ares també havia manifestat la seva motivació, perquè és molt important que les regidories no siguin coses penjades, que la de joventut i esports és com la Maria o la Neguet Lleig, però sí que l'Ares, com a persona jove i molt integrada amb el jovent o part del jovent del poble, doncs li fa molta il·lusió treballar amb l'àrea de joventut. Des d'aquí, doncs, ja fer palès aquesta voluntat de que tothom hi pugui participar. Per tant, els joves i les joves amb l'Ares tindran el seu sac per fer-hi arribar totes les propostes i ella serà l'encarregada d'anar-les ordenant i fer aquestes polítiques de joventut tan necessàries pel nostre poble, perquè creiem que en matèria de joventut ho tenim una mica deixat, la veritat. Esperem que aquí comenci una etapa on el jovent sigui tan o més important com els jubilats. Sobre el David, parlar que és una persona que es dedica al tema d'obres i serveis, per tant, ell també manifesta la seva voluntat de portar el tema d'urbanisme. Sí que un altre regidor ens havia, tot i que avui no hi és present, també ens havia fet arribar la seva voluntat de col·laborar amb les matèries d'urbanisme, però vist lo vist, avui replantejarem la situació i veurem quina és la fórmula màgica perquè Puigverd progressi i avanci millor, sense faltar el respecte a ningú i respectant totes les parts. David, estic segur que aquests projectes i grans projectes que tenim a nivell urbanístic serem capaços de desenvolupar-los i que tu segur que hi fiques el teu toc perquè ets un gran professional i segur que ho podràs demostrar. Per acabar amb la composició de la taula, què dir de l'Úrsula? L'Úrsula, el que sí que teníem clar és que una tinent alcaldia tindria, però ara val a dir que serà la tinent alcaldessa primera, i això denota també un altre punt, que és la igualtat. Nosaltres el que no valorem són els sexes, sinó que són les persones, i aquí el Felip m'ha ensenyat, he pogut aprendre d'ell que això no va d'homes ni de dones, sinó que va de persones, i que cada persona s'ha de sentir com realment és, i ho hem de respectar entre tots i totes, però sí que a vegades s'escenifica amb aquesta figura masculina i femenina, però que ens deixa tan orfes a tots, perquè no només hi ha homes i dones, sinó que hi ha persones, i cada persona s'ha de sentir com vulgui o com més bé sent. Úrsula, el tema de les festes són el teu. El tema, ara ens tocarà ja a partir
de demà parla de la festa major, que és una festa molt important, tot i que tenim el Sant Joan també molt a tocar. S'estan apuntant la gent a la festa aquesta, a la revetlla de Sant Joan, que animem a tothom a participar-hi. Ja s'ha desvetllat el cartell, vindrà el Conrad, l'alcalde de Castelldans, a cantar, compartir amb nosaltres les seves capacitats artístiques. Llavors vindran també un grup de rumba que són de Lleida i esperem amenitzar o tenir una vetllada el més amenitzada possible. I per què parlo de les festes? Doncs perquè les festes cohesionen. Les festes, juntament amb la participació, amb la igualtat i la cohesió, han de ser el nostre ADN d'aquests 4 anys que ara comencen. A més, el tema dels afers socials també és una cosa que ja ho va estar parlant o gestionant l'anterior mandat que vàrem compartir a aquesta taula. I això ho acabarem de definir, però que és una persona també molt treballadora, molt implicada i que sempre va amb el cor a la mà i que jo a vegades dic que amb el cor sí que hem d'anar a la mà, però amb el lliri no. I ella me diu, tens raó, que a vegades ella ho donaria tot i hem de ser conscients que a vegades de donar-ho tot hem de tindre-ho controlat perquè nosaltres som l'Ajuntament i si no fem bé les coses després estem fallant no només a nosaltres sinó ens estem fallant a tots i totes. I per últim, el tema de la transparència. A vegades he sentit que se'ns acusa de poca transparència, però crec que la transparència és el nostre ADN i hem d'informar al màxim. Ja us val a dir que farem una reunió anual almenys per donar comptes, per explicar als arqueros municipals com estan, perquè avui la secretària ens ha dit quin arqueus municipal tenim. No te recordes de memòria? Home, els cèntims no. 513.825 amb 74. 513.000 euros, que ja havíem dit en campanya que aproximadament no anaven entre 500 i 600.000 euros, i que hem de mirar d'optimitzar al màxim, juntament amb subvencions i altres aportacions que puguem rescatar, ja sigui de l'Estat o sigui de la Generalitat, per millorar en serveis. Ja sabeu que tenim reptes perquè ajudin tant a gent gran com a la gent jove i la gent de mitjana edat, perquè Puigverd tingui els màxims serveis possibles i sigui un poble on tothom hi vulgui vindre a viure. Que em consta que actualment hi ha moltes obres que s'estan fent al nostre poble, s'estan remodelant moltes cases antigues, moltes cases velles, i això també facilitarà que no ens hem de centrar en aquesta part més vella, sinó que en podrem fer de nova, perquè hi ha molts joves que han d'anar a viure fora vila, perquè aquí a Puigverd no troben el seu niu d'amor, on tenir les seves cries. Per últim, amb aquesta transparència, n'he dit 4, igualtat, participació, cohesió i transparència. Doncs només val a dir que al nostre full de ruta hi havia un element que estava marcat, que era la cultura i el patrimoni, que així aprofito i encadeno amb una persona del nostre Ajuntament, Felip, contem amb tu per difondre aquest patrimoni que tenim amb el medi ambient, amb les pedres, que diguem nosaltres, perquè si sabem d'on venim i tenim cada cop més clar d'on venim, tindrem més clar cap on anem. Serà un honor que la força ens acompanyi, comptem amb tots vosaltres, visca Puigverd de Lleida i visca Catalunya. Al·lusions, s'aixeca la sessió, però volem donar la paraula al públic. Com sempre farem també, encara que no consti amb acte, depèn del cartipàs que s'acabi aprovant, doncs sempre que hi haurà un ple, sempre tothom podrà preguntar
o fer alguna suggerència o alguna idea, sí? O algun agraïment també. Sí? Algú? Jo volia preguntar, a veure si aquest regidor que no ha pogut assistir per motius de salut, teniu el parte mèdic, o com ha anat això? Bueno, nosaltres, el nostre tarannà no és... Nosaltres no, el nostre tarannà no serà pas de reclamar ni rendir comptes als altres regidors, vull dir, nosaltres ens ho creiem, però bueno, també avancem. Jo pregunto... Perdó. Nosaltres ens ho creiem, però nosaltres avancem. És a dir, no ens quedem encallats. Per tant, avui s'ha constituït l'Ajuntament, avui és un Ajuntament de 8, qui sap si demà, doncs, o el dia que sigui, serem un Ajuntament de 9. Tant de bo, perquè tenim aquest dret, com a poble, dels habitants que tenim de ser 9. Doncs jo crec que aquesta persona ha estat indisposada i no ha pogut venir. Llavors, un cop ho manifesti... No, potser aquesta és la pregunta. No, home, sí que t'he contestat. No tenim el parte mèdic, no tenim, però tampoc el reclamarem, t'estic dient. D'acord? Però crec que sí que té. No hi ha més preguntes per la seva part? Algú més? No? Doncs bueno, que tingueu bon dissabte i que sapigueu que avui hi ha una celebració esportiva a Juneda amb un torneig de futbol femení. A la nit hi ha el tercer aniversari de la Núvola, que voleu compartir amb totes i tots nosaltres. I demà hi ha la celebració del Dia del Penyista del Barça a Puigverd i que a partir d'ara començarem a treballar per formar el cartipàs municipal que tindrà lloc al juliol. Tindrà lloc al juliol i bueno, ja estem en contacte. Gràcies a tots. Molt bé.